Mira, ara me'n vaig a buscar el Joan, perquè m'ha demanat el meu carnet d'entitat, perquè ha de fer unes gestions o unes demandes, no sé el què, i per això li tinc que entregar. Ell no és pas veí nostre, però és un nen molt eixerit que hi entén molt amb aquestes coses de lluites de veïns. Es estudia per arquitecte. Joan! Joan! Bon dia, senyora Clàudia. Què tal? Com està? Vingui. Molt bé, vinga. Què tal? Bueno, aquí tens el carnet. Moltes gràcies, que ja l'estava buscant. I a veure què farem. Anirà bé tot això. Noi molt eixerit. Moltes gràcies. Vinga. Passi bon dia. Gràcies. Adéu. No, jo realment no vaig tenir res a veure amb el moving d'Escanyelles. El que passa és que m'haig enterat de tot aquest cas i d'aquesta acampada i l'iniciativa que tenia tot aquest grup i m'haig sentit molt identificat amb ells. Llavors vaig venir aquí i m'haig juntat al grup aquest social. A més, això té molt a veure amb una cosa, amb una espècie de treball que vaig fer personal en el centre de la ciutat fa un any aproximadament, que consistia un poc en el que feia era, davant de la plaça del Macba, dibuixava amb cintes en terra un saló, una habitació, i llavors vaig quedar-me allà a viure indefinidament esperant que d'alguna manera això arribés a la gent i pogués haver un canvi. Era una forma d'explicar que a pesar de que tota la tecnologia sigui accessible i puguem tenir totes les comoditats que vulguem, una vivenda, que és un bé bàsic, com el menjar o qualsevol cosa, un jove no se la pot permetre tranquil·lament. I té mil problemes per poder aconseguir viure en unes condicions dignes. Vaig estar uns 4 dies allà acampat. Va venir molta gent, se van acostar turistes, molts de turistes a fer fotografies. Havia molta gent que separava que era gent sense sostre, que m'explicaven un poc com ho feien ells, com s'ho muntaven per poder viure en el carrer i que els pareixia una gran iniciativa. I també hi havia gent que s'emprenyava. Alguna gent se pensava que formava part del mateix museu, del mateix Macba, i que era com una performance que estava muntada allà i ja està, i que no tenia més que això. Després dels 4 dies van venir els urbanos i m'han treure de mala manera d'aquella plaça. Després, poc temps després de tot això, ja m'haig enterat de tot el que havia passat a Escanyelles i m'haig sentit molt identificat, de manera que vaig intentar veure què és el que estava fent aquest grup social d'aquest desallotjament i vam començar a muntar aquests assentaments aquí en aquesta plaça. I bueno, això ha anat progressant i estem intentant que tingui una certa repercussió social tot això. Anem muntant reunions informatives aquí a la plaça Vicenç Vives i hi ha una sèrie de nuclis familiars que també s'estan posant en contacte i que tenen aquest mateix sentiment que tenim nosaltres. Llavors diferents assentaments s'estan col·locant aquí i va vinguent gent. Jo no crec que sigui una moda. Ningú ve en el carrer i se munta una vivenda així per així, si no és perquè sent alguna cosa i perquè vol protestar per alguna cosa. Nada, vengo con mi novio que está descargando los trastos del coche y nos venimos a instalar aquí en esta comunidad. Como no tenemos dinero para pagarnos un alquiler en esta ciudad, están carísimos y hemos decidido venirnos aquí. Nos hablaron de que el sitio estaba muy bien y de que la gente es muy agradable y nos venimos a instalar. Buenos días. Bueno, de hecho creo que el movimiento comenzó así, ¿no? Que había gente que se iba a vivir solos en un parque, familias enteras incluso. Lo que pasa es que nosotros, bueno, nos enteramos de que existía este movimiento y de que habían comunidades enteras aquí, por ejemplo, en los jardines Vicenç Vives, y nos hace más
más gracia estar con la gente y no solos, porque nos da un poco de miedo. Y además son súper majos y nos ayudan un montón. De hecho ahora, bueno, si lo vemos un poco chungo pediremos ayuda para acabar de arreglar la casa, pero de momento no. No hace falta, Realmente la intimidad pues no es lo importante, ¿no? Lo importante es que estamos aquí y lo que hemos venido a hacer aquí. Y además de noche la gente duerme, ¿no? Potser no acabarà mai, diguem-ne. En realitat acabarà quan les raons que provoquen aquest moviment de protesta desapareixin, si és que arriben a desaparèixer. Què és el que les pot fer desaparèixer? Doncs exactament les mateixes raons que explicàvem abans, és a dir, estem davant d'un problema ocasionat per un excés de la pressió de la demanda sobre una oferta escassa. Què pot corregir-ho? O bé que redueixi la demanda, cosa que no res fa preveure que passi això, o bé que s'incrementi l'oferta, que s'incrementi l'oferta sobre el conjunt del territori, d'un territori més ben equilibrat, o que s'incrementi l'oferta a través d'habitatges de protecció social, i aquesta és una responsabilitat que ha d'assumir el govern. Realment és una cosa molt curiosa aquest fenomen, perquè realment són molt discrets, discrets des de la perspectiva de que no són sorollosos. Realment penso que ha sigut molt efectiu el seu moviment, ha tingut una transcendència molt important amb la gent, ha impactat força amb la gent i ha calat amb la gent, potser per la forma d'actuar, que realment és atípica amb els diferents moviments que hi ha a l'hora de protestar sobre alguna qüestió, i realment han lograt un gran recolzament per part de la gent. El govern ha de resoldre els problemes de la gent que el vota per ocupar el govern i per tant necessitem algú que s'impliqui, algú, vol dir una opció política, un govern, qui sigui, que s'impliqui en resoldre aquests problemes. Com? Doncs amb una política d'habitatge efectiva, potser combatent l'especulació, potser fins i tot arribant a algun mecanisme legal per l'expropiació de vivendes. Sé que la paraula expropiació pot sonar molt forta, però almenys l'expropiació de l'ús de la vivenda. Bona nit!